Tal? Aquell tens. Dormint amb la seva creu de Sant Jordi, és que em fot una ràbia! No me'n parlis! Bueno, perdona tu, però no te'n parlo. No te'n parlo, ja està, no te'n parlo. Era una frase feta, Oriol. Ah. Està clar que nosaltres la mereixem molt més que aquest calb. Però jo no li puc robar, perquè sóc el cap de la policia. Ja. Represento l'ordre, l'autoritat. En canvi, tu... no representes res. Ja li noto ara que... Deixa'm a mi. Agafa'm. Agafa'm. Li foto així a la creu. Agafa'm. Més avall, més avall. Ah. Més calçons, deixeu-me. Hòstia, no. Atura'l. Deixa'm a mi, tros de burro. No, ja ho faig jo. No, deixa'm a mi. Ja ho faig jo. Deixa'm a mi. Aguanta'm. Hòstia, tu, no havia vist mai un son tan profund. Doncs per què no va venir al Parlament quan es debatia la independència? Independència? Mai! Sou vosaltres, convergents de la punyeta! Segur que heu vingut a robar-me la meva creu de Sant Jordi, eh? Jo, que he fet tant per Catalunya, defensant els interessos de la nostra pàtria davant el Parlament Europeu! No se m'embaregin més, que després s'ho trenquen tot i qui s'ho té que recollir? La menda! Perdona, això que tens aquí com al mig... això és la creu de Sant Jordi, no? Sí, és maca, eh? És que he fet molt per Catalunya llimpiant tots els passillos de la Generalitat. Una rosa, amics! Barcelona és bona si la bossa sona. Entre cuixa i cuixa, maduixa. Caram! Una altra creu de Sant Jordi? Jo he fet molt per Catalunya, introduint català en el gremi de paquistanesos venedors de roses. Això és una merda. Sí, tenir la creu no té cap mèrit. La té tothom. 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 Josep Anton. Ets, Paqui. Mira, Paquita. Escolta'm una cosa. Et compro 5 roses i tu em dones la creu de Sant Jordi. Vale. Vinga. Però què dius, animal? Quina mena d'ètica és aquesta? Canviar 5 roses per la creu de Sant Jordi. Et dono els papers i et faig legal. Vale. No, és meva. No, la vull jo. M'ho he repensat. Me la quedaré jo, eh? Això dóna prestigi i vendré més roses. No, ara és meva. Així és meva. He dit que és meva.